durant la primavera àrab, a Tunísia, que és l'exemple que conec millor, diguéssim, Tunísia és un país que té 11 milions d'habitants. Quan va esclatar la guerra a Líbia, van passar de la frontera de Líbia a Tunis més d'1 milió de persones. Gairebé de cop. Més d'1 milió de persones, gairebé de cop. Això representa gairebé el 10% de la població sencera. Sí? Jo em pregunto, faig la pregunta, com és que Europa és incapaç d'acollir el 0,02% de la seva població, parlant de gent que fugen directament de la misèria, d'un conflicte armat. Sí? És a dir, com és que no som capaços, que els estats membres no són capaços d'articular una resposta efectiva, una resposta humana, basada en els valors de la Unió Europea, com és que no són capaços d'acollir aquest ínfim percentatge de persones que l'únic motiu que tenen és refundar les seves vides i tenir les oportunitats que mereixen.